Durant aquesta legislatura, Blanes ha assistit a un munt de retallades que han afectat tant a l'Hospital Comarcal com als nostres CAPs. Aquestes retallades, fetes pel govern de CiU a la Generalitat, també han tingut el vistiplau de l'alcaldia de Blanes i el PSC. Blanes va viure una gran mobilització, com feia molts anys no havia vist el nostre poble, per defensar la seva sanitat pública. La nostra coalició va estar al capdavant de les mobilitzacions, mentre veiem com el nostre alcalde es desentenia de les justes reclamacions del poble. Exigirem a la Generalitat i al Consorci de Salut La Selva la supressió de les retallades a l'hospital i als CAPs. Ampliaremos y mejoraremos el parking del Hospital Comarcal y remodelaremos la parada de bus acercándola a la entrada para facilitar el acceso a personas con movilidad reducida. Exigir a la Generalitat el compliment del temps d'assistència, de resposta i atenció adequats per garantir una assistència ràpida i eficaç. Nosaltres ens comprometem a exigir a la Generalitat i a la Corporació de Salut de la Selva que es recuperin tots els serveis perduts durant aquestes últimes legislatures. Recuperem la sanitat, recuperem Blanes.